Bona tarda i benvinguts un dia més a Cooperes o Competeixes, el concurs on l'única resposta correcta és la resposta del capitalisme. Avui, al bloc sobre intercooperació, ens acompanyen la Betty i la Marta, membres de Trama, una cooperativa dedicada a la dinamització cultural i sensibilització social des d'una perspectiva transversal, crítica, feminista, interseccional i transformadora. Bé, el que ve a ser un xiringuito, oi? Bé, un xiringuito. A veure, organitzem xerrades, cursos i fem projectes culturals. I segur que guanyeu molts milions. Passem ja a la primera pregunta. Qui enforteix el mercat social? A. Les entitats que demanen crèdits a la Caixa. B. Les que tenen el mapa del PAM a PAM tatuat al braç. C. Les que fan el balanç social. D. Les entitats que guanyen totes les subvencions, tot i tenir una plantilla formada per autònoms. Sí, direm la C, les que fan el balanç social. Marquem la C. Resposta incorrecta. La correcta era la A, les que demanen crèdits, perquè si no hi ha benefici per la banca privada, de quin mercat estem parlant? Bueno, a veure... Passem a la segona pregunta. Diu així. Quina aliança empresarial és més positiva pel teixit econòmic? A. Repsol i Amancio Ortega. B. Abacus i Parlem Telecom. C. Telefònica i Elon Musk. D. El bloc 4BCN. La D, el bloc 4BCN. Marquem la D. Doncs... l'espai cooperatiu, bloc 4BCN, l'espai cooperatiu de Barcelona que promou l'economia social i solidària. És la vostra resposta definitiva, oi? Sí, claríssim. Incorrecte, evidentment. Ho sento, amigues, però en aquest cas no hi havia dubte. El paio més ric del món fent un match amb una multinacional espanyola? Mirin. Pell de gallina. Tercera i última pregunta. Quan arriba un projecte que no sé si puc assumir, A. Recomano altres cooperatives. B. Organitzo una reunió de 4 hores amb pòstits i dinàmiques de grup. C. Ploro a la dutxa. D. Aquesta pregunta és estúpida. Assumeixo tots els projectes que m'arribin autoexplotant-me tant com sigui necessari. Bueno, a veure, recomanem altres cooperatives, la A. Però la B una mica també. Bueno, i la C, la C... Resposta definitiva? La A. La A, sí. La A. Recomano altres cooperatives. Doncs un altre error fatal per a les nostres amigues de Trama. Recordem que la competència directa és el que manté el mercat viu i actiu. Aquest és el nostre lema. I si aquest no és el vostre concurs, presenteu-vos els premis Micaela Chalmeta. Fins la setmana que ve!